Hola, bon dia a tots. Benvinguts a la segona sessió sobre qüestionari. Primer de tot, per assegurar-me que me sentiu i me veus bé, Sòlia o Marina, me podeu dir si me veus i me sentiu bé? Sí, Perfectament. Cati. Molt bé, gràcies. Bé, les persones encarregades de fer aquesta sessió som na Sòlia i na Marina, que les acabo de sentir, jo mateixa. Ara mateix na Sòlia i na Marina estan presents en el xat i si teniu qualsevol problema en la videoconferència elles vos podran ajudar. També vos volíem avisar que aquesta sessió serà gravada perquè després la pugueu consultar en el moment que ho necessiteu i que en principi no teniu ni micro ni vídeo activat i que vos demanaria que ho mantinguéssiu així per facilitar la comunicació i la fluidesa de la videoconferència. Bé, explicar-vos una mica com serà la dinàmica de la sessió. En un principi dedicaríem uns 25 minuts a explicar alguns aspectes sobre el funcionament dels qüestionaris i després dedicaríem uns 20 minuts més per respondre totes les preguntes que hagueu plantejat a través del xat. Per això vos demanaríem que si teniu qualsevol consulta sobre els qüestionaris o el que anem explicant avui, les plantegeu al xat i després les contestarem. Dijous passat vàrem fer la primera sessió on explicarem com crear les preguntes, com configurar un qüestionari, com afegir les preguntes al qüestionari, etc. I aquesta seria una sessió de continuació on anirem una passa més enllà i aprofundirem en alguns aspectes de la configuració, la gestió i l'avaluació dels qüestionaris. Bé, anem a començar. Aniré compartint pantalla i en tot cas, com que hauré de fer molt de canvis de pantalla, na Marina i na Sòlia també m'avisaran en el cas que no s'ha vegit el que estic explicant. Bé, si començant sobre la configuració del qüestionari, començarem a xerrar damunt el temporitzador. Anem un segon i començaré a compartir pantalla. Perquè fa la temporització dels qüestionaris, quan nosaltres creem un qüestionari, el que fem és que li podem marcar un temps en el qual el qüestionari queda obert i tancat. És a dir, aquí marcaríem el moment en què el qüestionari queda disponible pels alumnes i fins al moment en què aquest qüestionari està disponible. Aquí volíem fer un incís en quant a si doneu temps límit perquè els alumnes puguin realitzar el qüestionari. Per exemple, si nosaltres tenim que aquest qüestionari el poden fer en 30 minuts, és a dir, els alumnes tenen 30 minuts per fer aquest qüestionari, llavors la data i hora en què tenen accessible aquest qüestionari ha de coincidir amb el límit de temps. Per tant, aquest qüestionari, per exemple, l'obriríem a les 12 i el tancaríem a les 12:30. Això si el que volem és que el qüestionari el facin tots els alumnes a l'hora. Si mos és igual, podem posar tot el matí i sempre tindran 30 minuts. Però si volem que el facin tots en el mateix moment, llavors hem d'ajustar els temps. D'acord? Això farà que si un alumne, per exemple, entra a les 12:10 i no a les 12 en punt, llavors se li restaran aquells 10 minuts dels 30 minuts. Per tant, només tindria 20 minuts. El que han de fer els alumnes és seguir les instruccions que vosaltres els doneu i, per tant, els alumnes han d'entrar a l'hora que li deis. D'acord? Així també és una mica la pressió del temps que farà que no se comuniquin amb altres, que no revisin altres tipus de documentació, etc. I després també és important posar que quan el temps s'expiri, els intents oberts s'envien automàticament. De manera que l'alumne, encara
que un cop passat els 30 minuts no hagi enviat el qüestionari s'enviarà automàticament en les preguntes que hagi contestat fins a llavors. Això en quant a la temporització. En quant a la restricció d'accés, també sabeu que tenim aquí la part de la restricció d'accés. Canviaré de qüestionari perquè en tenc un preparat pel tema de les restriccions d'accés. Un segonet. D'acord. Tenim la possibilitat de fer restricció d'accés. Les possibilitats que ens dona són de data, de qualificació, de grup, de perfil d'usuari i a més també un conjunt de restriccions, és a dir, la combinació de més d'una d'aquestes. Això, aquí el que farien seria determinar quins alumnes poden o no accedir al qüestionari. I el que farem serà ens aturarem en aquells que puguin ser de més utilitat, d'acord? Per exemple, si només ens interessa que només un grup faci el qüestionari, el que faríem seria marcar grup. Per tant, seleccionarien grup i el que farien seria que el grup marcar aquí si aquest qüestionari serà pel grup del matí o el grup d'hora baixa. D'acord? Marcam un i si, a més, clicant damunt aquest ullet farà que el grup d'hora baixa ni tan sols vegi l'enllaç del qüestionari. D'aquesta manera, només podrà entrar el grup de matí per fer aquest qüestionari, d'acord? En el cas de, per exemple, bé, un incís només amb aquest tema del grup. En el cas que tingueu més d'un grup, sí que nosaltres recomanem que tingueu un qüestionari per cada grup. És vera que el qüestionari se podria duplicar i d'aquesta manera tindríeu exactament el mateix per un grup que per un altre. Si en teniu un per cada grup, vos serà més fàcil de gestionar-ho i sobretot de revisar si heu de fer correccions de respostes obertes o si voleu revisar totes les preguntes que els alumnes hagin contestat. Així sabreu de quin grup és cada alumne. D'acord? En el cas, per exemple, que vos interessa que només, per motiu que sigui, fes un qüestionari que només és per un sol alumne, llavors el que heu de fer és afegir una restricció de perfil de l'usuari. Això farà que pugueu seleccionar, aquí teniu un molt de camp del perfil d'usuari, però sí que el que vos recomanem és que sigui per DNI. El DNI normalment, clar, heu de posar DNI sense lletra i en el cas que siguin alumnes estrangers heu de posar totes la numeració, les lletres que tenen en el seu passaport, en el NIE, etc. D'aquesta manera ens asseguram, també tancant l'ullet, que només l'alumne que té aquell DNI podrà accedir a aquest qüestionari. Pel que fa a les restriccions d'accés, com vos deia, seria un conjunt de restriccions, d'acord? Per exemple, posem per cas que en lloc de tenir un qüestionari per cada grup, volem usar el mateix qüestionari pels diferents grups. Per tant, aquí el que podem fer és primer crear un grup de restriccions, que seria que l'estudiant sigui del grup de matí i que aquest estudiant del grup de matí tindrà accés de les 12:15 a les 2:15 per fer el qüestionari.
I, a més, una altra restricció, que el grup d'hora baixa ha l'accés de les 4:30 a les 5:30. D'acord? Aquí hem de fer que quan poses estudiant cal que concordi en qualsevol de les següents seria amb aquest grup o amb aquest grup. D'acord? I aquí, en el conjunt de restriccions, hauria de concordar que totes han de concordar en totes les condicions. És a dir, en la de data i en la de grup del matí. D'acord? Això és una mica complexa, però de totes maneres, per qualsevol consulta que tingueu sobre aquest tema, mos podeu telefonar abans i vos ho podem explicar, d'acord? Després ja passaríem a la part de l'edició del qüestionari. Per exemple, tenim qüestionaris que ens interessa que hi hagi preguntes fixes, és a dir, preguntes que als alumnes se'ls surtin totes les preguntes, totes les mateixes preguntes a tots els alumnes i, a més, tenim preguntes que siguin aleatòries. Com ho podem fer, això, en el mateix qüestionari? Si vos fixeu aquí, en aquest exemple, tenim aquestes dues preguntes que són les mateixes per a tots els alumnes i després tenim aquestes tres i aquestes tres que són les aleatòries. És a dir, sortiran 3 preguntes aleatòries d'aquesta categoria que se diu tema 1 i 3 preguntes més aleatòries d'aquesta categoria que és tema 2. D'acord? Per això, el que fem és, quan clicam aquí a afegeix, afegeix una pregunta del banc de preguntes, llavors aquesta seria la que sortirien la mateixa pregunta per tots els alumnes. En canvi, aquí tenim afegeix una pregunta aleatòria i aquí és on seleccionam de quina categoria agafarem les preguntes. Per exemple, aquí veus que tenc 11 preguntes i el nombre de preguntes que sortiran aleatòries a cada alumne, per exemple, 2. Per tant, afegeixo una pregunta aleatòria i aquí me sortiran que la pregunta 9 i 10 són aleatòries del tema 1. Si vos fixeu, això dic que aquesta me sortirà a una pàgina i aquesta me sortirà a una altra pàgina, la pàgina 5 i la pàgina 6. Si volguéssim que totes dues sortissin a la mateixa pàgina, tenim l'opció aquí per juntar, eliminar el salt de pàgina i me quedaran les dues a la pàgina número 5. D'acord? En el cas que sabeu que m'hem equivocat, podem eliminar des d'aquí les preguntes. I d'aquesta manera, com vos deia, això és un exemple perquè ens surtin preguntes, les dues mateixes preguntes per als alumnes i 6 preguntes aleatòries de 2 categories distintes. Pel que fa a la puntuació de les preguntes, com veus en aquest exemple, la puntuació de les preguntes, normalment, perdoneu, la qualificació màxima del qüestionari és sobre 10. Nosaltres, això ho podeu canviar, però nosaltres no vos recomanem que ho canvieu, que sigui sempre damunt 10, d'acord? Això també és més fàcil perquè els alumnes ho puguin anar, puguin identificar la puntuació de cadascuna de les preguntes. Quan, per exemple, tenim aquesta qualificació màxima, aquí després ens indica la qualificació que té cadascuna de les preguntes, d'acord? En aquest cas, per exemple, tenim 6 preguntes que valen 1 punt i 2 preguntes que valen 2 punts. Per defecte, sempre totes les preguntes valdran 1 punt. Per exemple, en aquest cas, si jo no hagués tocat res, per defecte me sortiria 1 punt per cada pregunta. D'acord? Tenim 8 preguntes i la qualificació màxima serà de 10.
el que fa el programa és repartir equitativament, en aquest cas, perquè totes valen igual, es 10 punts entre les 8 preguntes. En el cas que jo considero que hi ha preguntes que valen més que unes altres, ho puc modificar des d'aquí. Per exemple, si en aquesta pregunta de resposta oberta jo considero que val 2 punts, llavors puc clicar damunt aquesta icona de llapisset, posaré un 2 i ara aquesta primera pregunta me val 2 punts. Per tant, encara que sigui la qualificació màxima de 10, el programa el que fa serà repartir segons les puntuacions que jo he posat que val cada pregunta. D'acord? D'acord. Passam ara a un altre punt, que és de possibilitar seccions per a la realització dels qüestionaris. A vegades tenim alumnes que és necessari fer seccions en funció de les seves circumstàncies particulars. Per exemple, hi ha alumnes que necessiten més temps o que no ho poden fer a les dates que estan fixades. Per tant, aquí tenim l'opció de fer excepció d'usuari. Això farà que nosaltres, quan afegim una excepció d'usuari, puguem seleccionar un alumne i en aquest alumne li podem, per exemple, donar més temps. Justament ara he entrat a un qüestionari que no té temps. Un momentet i ara entraré a un altre que sí que en té. Per tant, aquí el que faríem seria cercar l'alumne, cercaríem l'alumne i després, per exemple, li podríem donar més en lloc de que per aquesta alumne se tanqui a les 6, se podria tancar a les 7 o fins i tot, en lloc de que tingui, si està marcat pels altres que només tingui un intent, que pugui tenir 2 intents. O si tingués habilitat el temps, aquí podríem marcar, si per exemple els alumnes tenen 30 minuts, aquí li podrien marcar 45 minuts. D'acord? I d'aquesta manera configuram el qüestionari amb aquestes condicions just per l'alumne que havíem aquí seleccionat. Ara, pel que fa a la part de gestionar les qualificacions dels qüestionaris. Un momentet, que acabo d'obrir una cosa que no era. D'acord. Tenim aquí un qüestionari amb una sèrie d'intents resolts. La manera més fàcil per entrar en el resultat del qüestionari seria clicant aquí, intents, i anar a veure els intents que tenim de tots els intents que s'han realitzat fins aleshores. També hi ha una altra possibilitat, que és anar des del menú d'accions, des de respostes. D'acord? Arribem a la mateixa finestra. Molt bé. I a partir d'aquí, un segon, no era respostes, era resultats. Des de la rodeta, resultats. D'acord? I a partir d'aquí podem veure quants alumnes han contestat en el qüestionari, quants alumnes han acabat, per exemple, l'alumne número 4 no ha acabat el qüestionari, l'ha començat a les 9:05, però no ha arribat a enviar el qüestionari. Pot ser que ell segurament ha tancat la finestra del qüestionari, però no l'ha acabat d'enviar. Aquí ens diu
quin temps ha estat cada alumne a fer el qüestionari i quina ha estat la seva qualificació. I després, les puntuacions obtingudes. Aquí, com vos deia, si el qüestionari val 10 punts, només tenim 8 preguntes, cada pregunta val un punt, per tant, la pregunta en realitat valdrà 1,25. Aquest tipus de preguntes és perquè tenia més d'una resposta, és a dir, que l'alumne havia de contestar a més d'una resposta. D'acord? Si vos fixeu, per exemple, aquesta pregunta l'alumne havia de donar 3 respostes, per tant, només n'ha feta una de B, per tant, té un 0,42. D'acord? D'aquesta manera, podem revisar els intents dels alumnes. El que haurien de fer seria podem fer de dues maneres. Aquí tenim revisar l'intent, anar a totes les seves preguntes i respostes que ha donat la resposta que ha donat a cada pregunta, d'acord? Ai, perdoneu. Tornem aquí. I també el que podem fer és revisar pregunta per pregunta. És a dir, jo puc venir, si per exemple veig qualque nota que no m'acaba de concordar el que jo penso que hauria de ser, podria venir en aquesta pregunta, clicant només sobre aquesta pregunta. Aquí me surt la pregunta, el que ha contestat l'alumne, però si jo no estic d'acord en que això sigui un 1, perquè tal vegada l'alumne no ha posat correctament, no sé, pensant, per exemple, que sigui una pregunta de resposta breu, per exemple, d'acord? Si a nosaltres ens interessa canviar la puntuació que ha obtingut l'alumne pel motiu que sigui o una pregunta, ho podem fer des d'aquí, en aquesta opció que diu fes un comentari o torna a puntuar. Llavors aquí podem obrir aquesta finestra, li podem posar qualsevol tipus de comentari i aquí li podem canviar la puntuació. D'acord? Desam, s'han desat els canvis, llavors aquí l'alumne li canvia la puntuació. Cati, perdona, Sí. crec que ara no es veia la pantalla que estaves explicant. Comenten en el xat. Vale. Quina és l'anterior? A veure... En aquesta. A veure... El que he fet ha estat tornar a puntuar. Sí? No sabeu aquesta? No. On he canviat Vale, és que me surten finestres emergents. A veure, ho torno a provar. Ara sí sabeu aquesta? Sí, Cati, ara sí. Gràcies. Val, era per mort d'això, perquè m'estaven sortint finestres emergents i tal vegades no s'estaven compartint bé. Bé, i ho tornaré a fer. El que comentava ara era la possibilitat de revisar una pregunta en concret i modificar la puntuació d'aquella pregunta. Per tant, el que fem és obrir just la pregunta, clicant damunt la nota, ens sortiria aquesta pàgina. En aquesta pàgina el que podem fer és veiem el que és la pregunta. Perdona, Cati, comenten que ho veuen un poc petit, a veure si ho pots fer un poquet més gros. Ok. Perdoneu. A la part superior de l'esquerra teniu una icona que podeu tenir un zoom. Els que necessiteu encara fer-ho més gran, penseu que ho podeu fer des d'allà o fins i tot podeu ampliar la pantalla.
Jo l'he feta més grossa, espero que així se vegi una mica més bé. El que vos comentava era que si clicam damunt de qualsevol nota, el que fem és accedir en aquella pregunta d'aquell alumne. Per tant, aquí veiem quina és la seva puntuació. Anem un segonet i ho farem una altra pregunta que no estigui modificada. Per tant, aquí veiem pregunta, resposta i posem per cas que per qualsevol motiu nosaltres volem modificar la puntuació per aquesta pregunta per aquest alumne, només per aquest alumne. El que farien seria clicar a fes un comentari o torna a puntuar. Aquí me sortiria la possibilitat per fer-li qualsevol tipus de comentari i aquí per puntuar, per canviar-li la puntuació. Per tant, si jo considero que aquest, en lloc de tenir un 0,5, un 1 ha de tenir un 0,5 o un 1,5, per tant, aquí canviaria la puntuació i desa. Tancaríem aquestes finestres i si vos fixeu, ara un segonet, tanca la finestra. I si vos fixeu, l'alumne que tenia 1,25 ara té un 0,63. Mos surt 0,63 en lloc de 0,5 perquè jo he puntuat damunt 1, però recordeu que tenim 8 preguntes, per tant la puntuació és més de 1,25, d'acord? Molt bé. Com podem anul·lar l'intent d'un alumne? Ho faré un minut, ho faré més petit. Els intents dels alumnes se poden anul·lar, per exemple, si un alumne, posem per cas que un alumne no ha tingut temps d'acabar, ha tingut un problema en la xarxa, el que sigui, el que podem fer és anul·lar l'intent. Seria marcant aquí, marcaríem l'alumne que el volem anul·lar i tenim l'opció de suprimir els intents seleccionats. Marcarien suprimir els intents seleccionats, confirmant que estan segurs. Llavors, aquell alumne, ara ens ha desaparegut, l'alumne número 2 ens ha desaparegut de la taula i si aquell qüestionari l'alumne només el podria fer una vegada, ara, com que el seu intent l'hem anul·lat, el podria tornar a repetir. D'acord? Com podem descarregar les qualificacions d'un qüestionari? Aquí tenim una opció. Estic sempre la mateixa, és que a lo millor, no sé si, com que està tan gros, ara no sé si heu perdut la pàgina on érem, però continua estant allà mateix. Continua estant dins el qüestionari, faig clic damunt els intents i continua estant ja on veig el resultat dels alumnes. I en aquesta pàgina aquí tenim una opció que es baixa les dades de la taula i podem marcar com en Microsoft Excel, per exemple, que és el més fàcil. Ens baixaria un Excel amb les dades que tenim en aquesta taula d'aquí. Únicament amb això, amb aquestes dades. Després també aquí vos volia comentar una coseta, que aquí quan estem veient aquesta taula, en els intents, vos heu de fixar aquí que diu usuaris inscrits que han intentat el qüestionari, és a dir, l'informe que veiem més a baix és d'aquests usuaris. Si nosaltres volguéssim veure de tots els usuaris que han intentat o els usuaris que no han intentat o els usuaris que ho han intentat o no, llavors, si clicam aquí, ens apareix aquí baix ens apareixen tots els usuaris, ho hagin fet o no ho hagin fet. D'acord? Molt bé.
Com puc anul·lar una pregunta d'un qüestionari? Bé, les preguntes, si mos hem equivocat, un segonet, i entraré dins un qüestionari. Molt bé, per exemple, a veure, és que volia entrar dins el qüestionari. Un segonet, que estic cercant el qüestionari on té més preguntes. Tenim el qüestionari i aquí tenim l'opció, com sabeu, d'editar el qüestionari, que és quan nosaltres volem afegir preguntes o volem anar posant diferents... volem veure la qualificació màxima, etc. D'acord. El que volem fer és anul·lar una pregunta. Ens hem donat compte que hem plantejat una pregunta que no està ben formulada. Per tant, el que volem fer és anul·lar. Si tenim la mateixa pregunta per tots els alumnes, llavors aquella pregunta la podem anul·lar. En canvi, si són preguntes aleatòries, com teniu aquí, no se pot anul·lar, perquè no sabem a quin alumne li ha sortit aquella pregunta. D'acord? Per exemple, no, aquesta estic en el mateix, aquesta. Posem per cas que tenim aquest qüestionari, que tenim aquestes dues preguntes que són fixes. Llavors, si jo em vull anul·lar una d'aquestes dues preguntes, el que he de fer és posar un 0 aquí. Per tant, el que farem serà posar 0. Aquesta pregunta ja no valdrà pels alumnes. Llavors, després, una vegada hem canviat aquí la puntuació, haurem de tornar en els intents. Justament aquest no està... Un segonet, que trobi el qüestionari. Ara he de tantes pestanyes obertes, un minutet. Com vos deia, aquí el que hauria de fer seria editar el qüestionari, anul·laria, aquí no puc anul·lar, però el que faria seria anul·laria la pregunta i després hauria de clicar torna a qualificar-los tots. És a dir, primer anul·laria la pregunta, on és que l'he anul·lada? Me sap greu, però ara he perdut les preguntes. Un minutet. Torna a començar el procediment. Volem anul·lar una pregunta. El que fem és entrar dins el qüestionari, anem a editar el qüestionari. Com ja heu vist, aquí el que fem és seleccionam, clicam aquest llapicet, posaríem que aquesta pregunta val 0, d'acord? Després, el que farien seria anar en els intents dels alumnes, i aquí tenim una opció que es diu torna a qualificar-los tots.
Llavors clicaríem aquí i veuríem els canvis en la puntuació de les preguntes que hem anul·lat. Per tant, aquí, per exemple, si l'alumne té 0,63, tindria un 0 i també el que passaria és que la puntuació del 10 se repartiria amb la resta de les preguntes. No sé si m'he explicat molt bé perquè hi ha hagut una confusió aquí de pantalles, però si no, m'ho demaneu per xat i després en el torn de preguntes vos ho tornarem a repetir. Sí que vos he de comentar és que no podem eliminar preguntes un cop s'hagi començat a contestar el qüestionari. És a dir, si jo, per exemple, vull anul·lar aquesta pregunta, la vull suprimir, no ho podré fer si ja hi ha hagut un alumne que hagi contestat en el qüestionari. En el cas de que haguem de rectificar un cop ja hem fet el qüestionari. Si hi ha hagut, per exemple, si tenim una pregunta, en aquest cas, que sigui d'opció múltiple, el que podríem fer seria, per exemple, un segon que se m'ha tornat a obrir amb una finestra emergent i no ho deveu poder veure. Per exemple, si tenim una pregunta que no se pot, l'hem formulada malament, llavors, per exemple, aquesta pregunta d'opcions múltiples, el que farien seria anar a la configuració de la pregunta i llavors aquí el que farien seria modificar la puntuació. Si aquesta que nosaltres l'havíem marcada com a que està bé, realment no hi està, ha de ser una pregunta incorrecta i que a més descompti, l'haurem de modificar aquí i llavors posar-la l'opció correcta. Per tant, el que estem fent és canviar a la configuració d'aquesta pregunta. Desarem els canvis, d'acord? Si vos fixeu aquí diu no podeu afegir ni treure preguntes perquè s'han fet intents, llavors aniríem en els intents, faríem torna a qualificar-los tots, continua, i si vos fixeu, aquí se marquen la pregunta que he canviat, aquí és que se marca la puntuació que se tenia i la puntuació que ara se té. D'acord? Aquesta seria la que nosaltres hem modificat. I ja per acabar, explicar com qualificar les preguntes de resposta oberta. Tenim un qüestionari de preguntes en resposta oberta, tenim dos intents, hi ha dos alumnes que han contestat i, per tant, aquestes cal puntuar, és a dir, com que són de resposta oberta, no s'han puntuat. Per tant, el que podem fer és anar aquí, cal puntuar, clicarem sobre cal puntuar i veiem la resposta de l'alumne. Llavors podem fer un comentari i torna a puntuar. I aquí tenim que podem fer el comentari i la puntuació que li donem en aquesta pregunta. 1. Tesa. Tanca aquesta finestra. I ja en tenim un de puntuat.
Una altra opció també que hi ha, en el cas que tingueu molt d'alumnes, ara en aquest cas només són 2 intents, però si teniu molt d'alumnes, podeu anar a la rodeta i teniu l'opció de qualificació manual. Quan cliqueu aquí a la qualificació manual, teniu la possibilitat de qualificar-los tots. I aquí vos surt un alumne de baix l'altre. O també hi ha la possibilitat de qualificar per preguntes. En aquesta, ara mateix només hi havia una pregunta en aquest examen, però i aquí tens número 1, qualifica, i en el cas de que hi hagi més d'una pregunta, podeu anar revisant pregunta per pregunta, pot sortiria, per exemple, la primera pregunta en una mateixa pàgina, després podríeu qualificar la segona pregunta, etc. D'acord? Bé, i penso que ara mateix no descompartiré, deixar de compartir. Crec que ara mateix era tot això el que teníem previst. Crec que he superat el temps que teníem planificat. Però bé, ara passarem a contestar les preguntes. Abans recordar-vos que teniu el manual detallat de com crear preguntes i com configurar els qüestionaris a la web de Campus Digital i aquí també trobareu videotutorials. Per altra part, teniu els continguts del curs d'ús del qüestionaris Aula Digital, que és el curs al qual heu accedit per entrar dins d'aquesta videoconferència i que també podeu plantejar tots els dubtes que tingueu al fòrum de dubtes i al correu de suport professors. Ara na Marina i na Sole vos posaran en el xat els enllaços per accedir a tots aquests recursos. Bé, i ara podem passar a les preguntes que heu plantejat. Un segonet. Una de les preguntes és sobre la restricció d'accés. Conjunt de restricció serviria per a algun cas especial, examen d'un alumne a una altra hora, un altre dia, per exemple. Si l'examen només és per a un alumne, se podria utilitzar la restricció per perfil d'usuari i només posaria el DNI sense lletra. Però no s'ha de confondre les restriccions sense les excepcions d'usuari. Les excepcions són per a les proves que són per tothom, però hi ha un alumne que pel que sigui té unes condicions especials. Per exemple, si l'alumne té necessitats, si li han de donar més temps. Això el que farien seria fer-ho per excepció d'usuari, no per restricció d'accés. El que hauríem de veure és cas per cas, segurament que ens convé més, si fer restriccions o fer excepcions. L'ullet que tenim, les restriccions. L'ullet que tanca i cobri. Tancar l'ullet un alumne té accés al qüestionari, no és contraintuitiu això? Bé, tenir l'ullet tancat en la restricció vol dir que els alumnes que no compleixen amb les condicions de la restricció no veuran res. No veuran ni tan sols l'enllaç, és dir, que hi ha un enllaç que no hi poden accedir. Per exemple, els que no tinguin el DNI temporal no veuran res. Per ells no existirà aquest qüestionari. D'acord? Una altra pregunta de si tenim diferents grups però faran el qüestionari al mateix temps, també convé fer 2 qüestionaris? Si tothom fa l'examen a la mateixa hora no és necessari fer restriccions. Les restriccions serveixen per si les proves es fan en horaris distints. D'acord? Encara que tingueu 2 grups, però es fa al mateix temps, però no és necessari fer restriccions. A no ser que vosaltres el que vulgueu fer fos tenir-ho per separat per controlar els alumnes de cada grup. Com puc donar més temps a un alumne en concret respecte al grup en general? Per exemple, alumnes amb necessitats especials de temps, no? Per a aquests alumnes el que s'ha de fer és una excepció d'usuari. Les excepcions es fan des de la roda de gestió, dins el propi qüestionari, és diferent a l'accés al qüestionari. Si voleu tornar a veure,
A veure. Des d'aquesta rodeta de mostra accions tenim l'opció de secció d'usuari. Seria des d'aquí, afegeix una secció d'usuari, seria des d'aquí on marcaríem, per exemple, més temps per realitzar el qüestionari a l'alumne que aquí seleccionam. D'acord? Com es pot copiar un qüestionari fet a una aula digital a altres aules digitals d'altres grups? D'acord, si teniu diferents assignatures, per copiar un qüestionari d'una assignatura a una altra, el que convé se podria fer de dues maneres. És a dir, en aquest cas, convé exportar el banc de preguntes de l'assignatura on tenir les preguntes i anar a l'assignatura on volem el banc de preguntes i importar les preguntes. O el que també se podria fer és podríem importar l'activitat, en aquest cas el qüestionari. Per exemple, jo tinc aquesta assignatura que se diu ús d'aula prova qüestionaris. Aquest és el nom de la meva assignatura. Si jo volgués importar en aquesta assignatura qüestionaris que tinc a altres assignatures, el que hauria de fer seria, a través d'aquesta rodeta que diu Gestió de l'assignatura, clicar aquí i heu de tenir una opció que se diu a la part de paràmetres del curs. Segurament en altres mots surt més opcions que les que pugueu tenir vosaltres, perquè jo ara mateix estic com a administradora del curs. Per tant, el que he de fer aquí, ara en veureu més de les vostres, però vosaltres n'heu de tenir una que és importa. D'acord? Aquí clicam importa i ens apareixerà les nostres assignatures, és a dir, les assignatures que vosaltres teniu assignades. D'acord? El que hauríeu de fer seria, i en el cas que no vos surti, si poseu el codi aquí, vos ha de sortir. Per exemple, si jo poso el codi o el nom, qüestionaris i cerc, tenim dins Aula Digital tots aquestes assignatures en són un qüestionari. A vosaltres només vos sortiria les vostres assignatures, d'acord? Per exemple, ara d'aquest curs vull importar a la meva assignatura, que recordeu se diu Aula Prova Qüestionaris, un qüestionari que hi ha dins l'assignatura aquesta. D'acord? Per tant, la marc, faig continua. Aquí heu de tenir marcat inclou les activitats i els recursos, la resta ho podeu desmarcar i heu de deixar únicament inclou les activitats i inclou el banc de preguntes. Anem a següent. Aquí m'apareix tot el que jo tinc a l'assignatura anterior. És a dir, a l'assignatura d'on vull importar els qüestionaris. Per tant, aquí el que puc fer és selecciona cap i mos queda tot desmarcat. He d'anar a cercar on està el qüestionari que jo vull importar. Per exemple, aquest qüestionari inicial, per tant, marcaré el títol de la secció i podré marcar el qüestionari que vull importar d'aquesta assignatura. Marca aquestes dues. Vaig a següent. Aquí és una pantalla de verificació on me marca el que importaré, que és el qüestionari inicial, i clic Fes la importació. Ara se m'està important el qüestionari que tenia una assignatura dins l'assignatura Aula Prova Qüestionaris. S'ha completat la importació, clic a Continua i he de tenir el qüestionari inicial aquí baix. I ara ja m'ha importat el qüestionari i
i tot el que tenien el banc de preguntes. Això sí que ho heu de tenir en compte, que no només ens importa les preguntes d'aquest qüestionari, sinó que ens importa totes les preguntes que tenim dins el banc de preguntes de l'assignatura on ho hem importat. Això és una mica complex, aquest procediment, però sí que tenim una ajuda que la podem fer arribar en aquesta ajuda sobre com importar els qüestionaris. Molt bé, continuem amb les preguntes. Es pot compartir un mateix banc de preguntes per diversos grups? Bé, això és el que una mica hem explicat ara. Una altra pregunta sobre la referència del canvi de puntuació que he fet a cada pregunta. Si ho canvies a la part d'editar el qüestionari, si se canvia en el banc de preguntes, no. És a dir, quan nosaltres canviem, tornem a compartir un minutet. Si nosaltres canviem aquí a la part d'editar el qüestionari, si canviem aquí aquesta puntuació, no canvia a la pregunta. És a dir, aquesta pregunta, quan nosaltres l'hem configurat, li hem donat una puntuació per defecte de 1. D'acord? Si jo, en aquest qüestionari, m'interessa que aquesta pregunta valgui 2 punts, però pot ser que un altre qüestionari m'interessa que només valgui 1. El fet que jo ho canviï aquí no vol dir que també se canviï en el banc de preguntes. Una altra pregunta és que si se posen 50 preguntes, si he de canviar una a una i posar que valen 0,2. No. És a dir, com vos he dit abans, aquí, encara que posen 50 preguntes, aquí sempre posarà 1. Si la qualificació màxima és de 10, llavors el programa ja ell s'encarregarà de comptar que cada pregunta val 0,2. I de fet, després, si vos fixeu, quan anem a les preguntes, a veure el resultat dels alumnes, encara que valgui 1, aquí, per exemple, teníem menys preguntes i me posa 1,25. D'acord? Després és el mateix programa qui ho gestiona, això. Més preguntes. Diu, l'alumne sabrà quina és la puntuació de cada pregunta si no li posam totes igual? Sí, l'alumne, quan fas qüestionari, ara veurem, farem una previsualització del qüestionari, d'acord? L'alumne ho veu exactament igual que aquesta pantalla. Per tant, l'alumne, aquesta part d'aquí, on diu pregunta número 1 no s'ha respost i posa puntuat sobre 1. A l'alumne li sortirà aquí què val aquesta pregunta. D'acord? Si s'ha de donar més temps a un alumne, tal vez sea más seguro que empiece antes en lugar de acabar después que el resto. ¿Es posible? Sí. És possible si a la sessió d'usuari li posam que té permís per entrar. És a dir, el que haurien de fer seria, un segon, anem a la secció d'usuari, d'acord? En aquest cas, li haurien de marcar més temps a l'hora d'obrir el qüestionari, si aquest qüestionari s'obri li volen donar mitja hora més i si s'obri pels altres alumnes a la 1 han de posar a les 12:30, però també hem de recordar que el límit de temps també s'hauria d'ampliar. Hi ha una Paz Martínez que comenta que a ella no li surten el número d'intent que ha fet.
No sé si he de fer res a qualificació en general de l'assignatura. Val. Ara no entenc molt bé si me diu que... és a dir, si vosaltres feis, provau el qüestionari i l'heu de provar, és a dir, si proveu un qüestionari per veure com funciona, d'acord? Aquell qüestionari l'heu de provar amb el rol, heu de canviar rol i l'heu de provar amb el rol d'estudiant. Si ho feis sense el vostre rol de professor, llavors els intents no queden guardats. Només veus el qüestionari, el previsualitzeu, però els intents no queden guardats. Per tant, el que heu de fer és anar primer a canviar rol i clicar estudiant UIB. I després heu de fer el qüestionari amb aquest rol. Quan feis el qüestionari amb aquest rol, sí que després vos sortirà en els intents i ho podreu revisar. ¿D'acord? Ok, Katy, Paz dice que gracias. Que... Era esto, ¿no? Sí. Vale, vale. Ara me demanen si puc explicar com posar la penalització de les preguntes incorrectes. Per exemple, si cada incorrecte resta 0,1 punt. D'acord. En aquest cas, hem de tenir... Un segon, tornem a dins l'assignatura. En aquest cas, quan fem el banc de preguntes i tenim preguntes aleatòries, que són les d'opció múltiple, perdoneu, aquesta mateixa, que són les de selecció múltiple. En aquest cas sí que podem fer només en les de selecció múltiple, els hi podem marcar quina és la puntuació que descompta. D'acord? Aquí, per exemple, li podem dir que tenim 3 opcions. L'opció correcta val 100% i la resta, per exemple, les altres dues, descompten 0,5. Per tant, aquí hem de marcar menys 50%. És dins la configuració de la pregunta on hem de marcar quina és la resposta incorrecta. Perdoneu, quina és la penalització de la resposta incorrecta. D'acord? Crec que era aquesta. Una de les coses que varen dir a la primera sessió, però ho tornant a repetir per si de cas, és que les de vertader i fals no se poden penalitzar. És a dir, si tenim preguntes... Ara n'obriré una, menys si la trot de vertader i fals. No. Per exemple, en aquesta, que era de vertader i fals, com que les de vertader i fals no hi ha l'opció perquè penalitzi la incorrecta, el que fem és triam una pregunta d'opció múltiple i el que fem seria que l'opció número 1 seria vertader i l'opció número 2 seria fals. La correcta puntua 100% i la incorrecta li posam una penalització. Llavors, així sí que poden penalitzar les de vertader i fals. Si ho feis sense opció de preguntes vertader i fals, no hi ha possibilitat que descomptin les incorrectes. Si mos poden descarregar les qualificacions en un Excel, això ho hem comentat abans, però si voleu ho tornant a repetir, seria anant a el qüestionari, clicant sobre els intents, aquí tenim els intents i aquí tenim una opció de baixa les dades de la taula com a i marcaríem Microsoft Excel. Llavors se me'n baixarien aquesta taula d'aquí en format Excel. Diu si un mateix qüestionari s'empra en diversos grups, en el mateix moment de fer la prova, com podem obtenir les notes per grups? Es poden filtrar les notes per grups? Bé, aquí el que hauríeu de fer en aquest cas seria, quan configureu el qüestionari, a veure, editem els paràmetres del qüestionari,
Aquí el que haurien de fer seria, a la part de paràmetres comuns de mòduls, aquí tindríem mode de grup. I aquí podríeu posar grups separats. Si feis grups separats, és que ara no sé si tenc grups, si feis grups separats, després, a l'hora de veure els intents, podeu veure aquí podeu veure els intents per grups separats. Per exemple, aquí vos surten tots els alumnes i si marcau, per exemple, grup d'hora baixa o grup de matí, només vos sortirien els alumnes que estan dins aquest grup. Per exemple, abans teníem 3 alumnes, just els 3 estan en el mateix grup. Si ara marcam el grup d'hora baixa, tenim aquí només l'alumne que està en el grup d'hora baixa. D'acord? Si tenim preguntes tipus test, és possible que les seccions de respostes canviïn aleatòriament per cada alumne? Sí. Quan creem les preguntes, el que hem de fer és, per defecte, surt marcat, si tornem a editar una pregunta, estic una pregunta d'opció múltiple. Aquí tenim un ítem que és voleu barrejar les opcions. Si aquesta està marcat, després, llavors, les opcions que ens surt aquí sortiran barrejades. No sortiran en el mateix ordre que nosaltres ho hem posat i sortiran en ordre diferent per cada alumne. D'acord? En el cas que tingueu preguntes tipus A i B són vertaderes o totes les respostes anteriors són vertaderes o totes són falses, convé que desmarqueu aquí i sempre sortiran en el mateix ordre que vosaltres ho heu marcat en aquestes les opcions de resposta. En les preguntas de respuesta oberta, ¿cómo podrían ver los alumnos nuestro feedback o comentarios sobre la puntuación? Tot allò, una vegada que els alumnes que pugueu, una vegada que vosaltres heu resolt el qüestionari, llavors l'alumne li sortiria, quan l'alumne ha fet el qüestionari, li surt, un segon, que ara ho tenc per grups. Ara. Aquí a l'alumne li surt també l'opció de revisa l'intent, d'acord? No ho veu exactament així, l'alumne només veu la puntuació total en el cas que vosaltres li hagueu perquè se vegi, però una vegada que s'ha corregit el qüestionari, que vosaltres li doneu permís per veure la qualificació, l'alumne veu la qualificació i també té un enllaç per revisar l'intent. Clicaria sobre revisar l'intent i veuria el mateix que veus vosaltres aquí. D'acord? I els comentaris, i també veuria els comentaris que l'hagueu pogut fer a cada pregunta. Heu dit que les dades se poden baixar en Excel, però d'aquella taula i les notes generals dels qüestionaris. És vera que això no ho hem comentat, però sí que a totes, és a dir, tots els qüestionaris, totes les proves que vosaltres hi poseu que siguin avaluables, si aneu a les qualificacions, automàticament s'haurà creat una columna per cada qüestionari. Si vos fixeu, prova de preguntes, de temporització, això són tots els qüestionaris que jo tenc dins aquesta assignatura. Ara faig un incís aquí. En el cas que, per exemple, vosaltres no són de resposta oberta, posem per cas, teniu un qüestionari de resposta oberta i voleu que els alumnes vegin tots en el mateix moment la seva nota. I vosaltres sabeu que estareu uns dies, 2 o 3 dies, a poder corregir tots els exàmens. Per tant, aquí és important que, per una part, desmarqueu a la part de la configuració del qüestionari, on diu opció de revisió, no tingueu res marcat, d'acord?
I després, si no teniu res marcat, farà que a la part de qualificacions, aquell qüestionari que no ho teniu marcat, aquí vos quedi ocult. Convé que ho comproveu de totes maneres. I, per més a més, en el cas de que no estigueu segurs, també el que se pot fer és ocultar el qüestionari. És a dir, el que podem fer és activar l'edició i tancar amb suet i des d'aquí quedaria el qüestionari ocult pels alumnes i ja el posaríem visible quan tinguem totes les preguntes que tinguem totes les preguntes corregides, d'acord? Bé, aquí hi ha una pregunta que demana que si anul·lam una pregunta, si hem de tornar a recalcular i posar la puntuació de les altres. No. En principi, no se corregiria. És a dir, si nosaltres aquí el que fem... Editam el qüestionari. Si aquí el que hem fet ha estat anul·lar aquesta pregunta, no hem modificat les altres preguntes, perquè el programa el que fa és redistribuir la puntuació que tenia aquesta pregunta entre les altres i sempre puntuarà una qualificació màxima de 10. D'acord? Els alumnes poden estar en contacte amb nosaltres durant l'examen, sempre en el xat de l'assignatura perdran temps per fer l'examen. A veure, sí que poden, és convenient tenir una via de comunicació amb el professor en el moment que esteu fent un examen, sobretot si és un examen parcial o un examen amb nota dins l'assignatura. Per tant, si perdran temps, sí, possiblement, si utilitzen el xat perdran temps, però també els pot donar una seguretat perquè de saber que vosaltres li podeu donar resposta tot d'una que ells tinguin un dubte, no? Clar, nosaltres que recomanem que doneu totes les instruccions clares i que les preguntes també siguin clares. El fet de que tingueu, per exemple, xat, farà que si vosaltres, per exemple, a la part d'editar el qüestionari, d'editar els paràmetres, aquí, a la part de... Un segonet, que ara he de cercar on està aquesta opció. Aquí, de seguretat del navegador, hauríeu de posar finestra emergent. No. No, això vos ho mirarem. Això m'estim més perquè nosaltres en els qüestionaris anem molt alerta perquè a vegades és més complicat resoldre un problema que cercar la solució abans. Per tant, a nosaltres ens agrada, quan teniu una pregunta d'aquest tipus, és provar-ho primer, mirar a veure si funciona i després vos donaran la resposta. Per tant, aquesta pregunta ens la guardam i ja veurem, vos passarem la resposta, no vos preocupeu. Ens estimam més primer tenir-ho clar, d'acord? Bé, si es fan, una altra pregunta, si es fan proves prèvies amb el qüestionari, com es poden esborrar aquestes proves? Com han dit, les proves que feis com a professors no queden enregistrades. Si voleu que quedin enregistrades, les heu de fer en el perfil d'alumne i després, en el cas que vulgueu anul·lar una prova, el que heu de fer, un segon, i tornaré a compartir.
el que heu de fer és anar als intents, marcar el que voleu anul·lar i suprimir els intents seleccionats. D'aquesta manera s'anul·la l'intent, d'acord? Bé, això de si podeu triar quan veuran les qualificacions ho hem comentat ara. Sempre que vosaltres podeu obrir, el que heu de fer és desmarcar tot el de la revisió dels intents i després el millor de tot és ocultar el qüestionari, avisant els alumnes, això sí, però... Bé, hi ha moltes preguntes, hi ha unes quantes preguntes més, però si vos pareix ho deixem aquí. Nosaltres mos hem allargat mitja hora més de lo que feien comptes, però de totes maneres tot allò que mos ha quedat sense respondre, el que farem serà respondre-ho demà, que com ja sabeu tenim la sessió una sessió de dubtes, i també el que farien seria fer-vos arribar, d'acord? Farem un document, en tot cas, en totes les respostes a les preguntes. I també sabeu que tindreu la gravació d'aquesta sessió disponible. Tot d'una que puguem, també la penjarem i vos enviarem l'enllaç. I per la nostra part, res més, vos donem les gràcies i esperant que vos hagi pogut ser útil aquesta sessió. I res més, donar-vos les gràcies per la vostra assistència i fins una altra.